preparats? El segon és amunt! El segon és amunt! No toqueu la figura. Ja està preparada? Una cosa. Un pelín més. Una cosa. Segons. Un pelín més. Una cosa, segons, quan agarreu peus, no agarreu tan fort perquè trontolla molt la figura. Intenteu fer-ho més suau, ¿vale? Perquè ens menegem molt. Queda amunt. Espera. Ja. ¿Te diré qué? No. Se me gusta con